Bon dia, avui ensenyarem com utilitzar un microscopi digital per USB a l'INCAT. Eh, Primer de tot, connectem el microscopi USB, perquè si no, no funciona. Després, obrim l'INCAT. L'INCAT és això que posa l'INCAT. Soy Video i Xis. El Xis ja el tenim instal·lat de normal. Bé, el Xis, que és l'aplicació de la càmera de Linux, de normal ens sortirà aquest. No et sortirà Toshiba, però sortirà un semblant, que és la nostra webcam, o si és un portàtil, o si no és un portàtil, no sortirà res. Canviem a USB-C, li donem tancar i ja funciona. I ja està, és ben senzill, és un momentet. Eh, de res i disfruteu del microscopi.